m'agradaria la teva opinió respecte a com has vist la irrupció de Carlos Soler en l'equip, la seva progressió, la maduresa que demostra, que sembla que porta molt de temps en primera i acaba d'arribar, i després m'agradaria també preguntar-te si el València nou ha de créixer al voltant de Carlos Soler, de José Luis Gallà, de donar-li també canxa a Lato, i que a més estos futbolistes de la casa estiguen rodejats d'altres futbolistes que evidentment han de venir de fora però que estiguen compromesos. Sí, el que està clar és que Carlos Soler ha fet una grandíssima temporada i com tu dius, pareix que porta jugant molts anys en primera, aquesta visió de joc i sobretot la planta que té quan condueix el valor és important perquè tu el veus i pareix que porta ja anys jugant i jo m'alegro molt per ell. Nosaltres el vam entrenar a principi de temporada que no jugava i el vam preparat, igual que l'Ato. Ells porten tota la temporada entrenant amb nosaltres i al final entrenàvem molt bé i no ens donava l'oportunitat fins que arriba a Boro. Els ha posat a jugar a alguns partits i ho han fet bé i així ha sigut. I per l'altre que has dit, està clar que Soler ara en la renovació va ser un jugador molt important i és de la terra i és de la cantera, també esperem ser-ho i els fitxatges que vinguin nous, més la plantilla que tenim, jo crec que tenim opcions de fer coses importants la següent temporada. Esteu preparats per a liderar un projecte, José Luis? Jo te penses aquesta responsabilitat o tu dius no, jo l'accepto si en un moment donat... Però jo no penso que tinguem que liderar un nou projecte ni molt menys. Jo al final el que tenim que fer és demostrar ahir en els entrenaments coses, donar-ho tot i després jugar i donar-ho tot, és que no hi ha més. Hi ha que donar-ho tot en els entrenaments, en el partit i al final les coses iran bé. T'agradaria l'any que ve dur el Barcelona de capital de València? Bueno, jo això no ho he pensat i el que tinga que ser serà, però jo és veritat que no se me passa per el cap a dia d'avui ser el capital del València. Però t'agradaria que t'oferissin la possibilitat? Ja sé que tu no vas a eixir a donar un passament, jo vull que el passament. No, però sabré un moment que Marcelino mira el que té, diu, este xicón, per les seves característiques, és un tio de la casa que habitualment juga el durar, i que diu, vull que siguis, t'agradaria. Bueno, està clar que ser capità del València seria tot un orgull, però la realitat és que encara soc molt jove, vaig a fer 22 anys, soc molt jove, però jo he demostrat maduresa també dins del camp i no m'importaria, però està clar que és una decisió de Marcelino i d'ell, i al final va ser d'ell la decisió. Dona la impressió que s'està creant una estructura molt més lògica que per a vosaltres també és una tranquil·litat. El president en aquest cas, que és Amina Murti, que no entén massa bé el futbol, però va estar així tots els dies amb vosaltres i va estar vivint en la ciutat, Mateu Alemany encarregar-se del dia a dia, Boro en un càrrec a partir d'ara va estar ahí intermig, tampoc es va perdre massa de vista, Marcelino com a entrenador, no sé, dona la impressió que poquet a poc s'està quallant una estructura que abans no hi havia i que li feia falta al club. Sí, pot ser que és veritat que li feia falta al club aquesta estructura i ara ja no tenim excuses, ja està tot ben estructurat i ara es queda guanyar partits i tornar a València on es mereix. Pots passar bé l'entrevista? Sí, clar que sí. T'hem apretat molt? Bueno, no, normal, un poquet, però no, us heu portat bé. Una cosa per atacar, l'altre dia parlàvem amb Paco Lloret, no recordo exactament de què estem parlant, però és cert que jo quan vaig referir-me a tu, m'han dit moltes voltes que tens algo, i de fet jo crec que és cert, de Quique Sánchez Flores. No sé si algú t'ha dit que tens algo de Quique, que també era un lateral molt fi, que s'incorporava a l'atac, etc. És que no m'ho han dit i tampoc recorde molt bé Quique perquè jo ahir crec que no. Però bueno, sí que és veritat que a mi m'agrada sempre arribar dalt, fer perill i tinc que seguir insistint. Molt bé, senyor Gallà, moltíssimes gràcies. Ha sigut un plaer. El plaer ha sigut nostre.